SEPAT tenen unes condicions a futur. Inicialment, ja dic, partegen el primer any amb un 4%, envoltant un 4 i algo per cent, i després anem a Euribor més 1,75 i a Euribor més 2,30 en les revisions anuals posteriors. És a dir, estan parlant d'unes condicions realment preferents, per la qual jo també aprofito per donar les gràcies a totes les entitats bancàries que hi ha aquí, perquè a dia d'avui, en les condicions que se manegen, doncs aquells són uns preus interessants i assequibles.